Com que la meva filla està sortint amb el pobre del Pere? Això no pot ser! Una filla de noble amb un pobre camperol? Com que la teva filla està sortint amb un camperol? Guillem, vingueu aquí. Què passa, senyor? Feu fora per les bones o per les dolentes el pobre del Pere, però que aquí no torni mai més. Vaig. Ei, amic meu, Què tal? Pere, et tinc que dir una cosa. Mirza Heribert et vol fora del seu feu. com que em vol fora del feu? S'ha assabentat que estàs sortint amb la seva filla i això no ho pot permetre. Com trobi el que ell ha dit, el penso matar. I què faràs ara? Pues m'aniré a Vilafranca, com sóc camperol lliure, em puc permetre anar a una vila reial. Doncs bona sort, amic. Pare, com que has fet fora el Pere? Et prohibeixo que surtis amb aquest pobre camperol. Perquè ets un camperol lliure. I tu ets una filla de noble. Des de les primeres generacions, totes les filles de nobles han sortit amb nois de pares nobles. I si li donem un treball més elevat? No puc donar-li un càrrec més elevat a un camperol perquè sí. Quan tingui l'oportunitat et mataré i em casaré amb el Pere. No amenaces així al teu pare i fes-li cas. Deixa-lo, ja saps com es posa per aquestes coses. Bon dia, senyor feudal. Si has llegit bé, necessito gent, i tu pots ser un dels sindicats. Et faré unes proves per veure si ets si vols entrar. Moltes gràcies. Molt bé, Pere. Jo crec que ja pots ser cavaller. Moltes gràcies. Per cert, què t'ha portat fins aquí? Que el meu senyor feudal m'ha fet fora del seu feu. O sigui, que el millor cavaller d'aquesta villa el van fer fora per ser, com es diu, la filla del comte? Es diu Gisla. Em sona. Espera, crec que és el fill del Joan. Estava sortint amb ell. Li vaig preguntar, Joan! Sí, pare? Com que tu estàs sortint amb una tal Gilberta? Sí, pare. Com? Ho dic perquè aquest cavaller m'ha dit que estava sortint amb ella i l'han fet fora del comte per això. Com? El que estàs escoltant, fill. Només hi ha una forma d'arreglar aquests problemes. Matar-los. Al contrari, tenim que lluitar contra el senyor de Mirza Heribert i donar-li el seu merescut. Ens parlem per... Mirza Heribert, està venint cavallers i la senyoria de Vilafranca. Crec que volen guerra. Prepareu tots els guerrers per la batalla. Visca! Amic meu. Amic meu, si ens aliem contra el senyor feudal i no et farem mal. Moltes gràcies, amic, per deixar-vos lluitar amb vosaltres. De res, amic. Ens tornem a trobar. Sí, però poc durarà aquesta trobada, ja que et mataré. Em sap greu, però per estar amb la Gilberta faré el que sigui. Pare, es pot saber què feu? Batalla. Lluitar pel teu amor.
Ah, però què fas, filla? Et mataré si em fa falta per casar-me amb el Pere.